Hola, molt bona tarda, jornada diumenge de cel tapat, de cel molt ennuvolat, i és que avui els núvols han sigut ben abundants, ben compactes, i ho podem veure a través de les imatges del satèl·lit Meteosat com anaven avançant d'oest cap a est del país, i degut a tota aquesta massa de núvols també han tingut algunes precipitacions de caràcter dèbil i també han caigut de manera dispersa a qualsevol punt del país. Ja d'entrada matinada i ben bé fins durant la tarda han anat circulant aquestes precipitacions, més concentrades a la Catalunya central, a l'est central de Catalunya, el que volíem dir. En general, el que dèiem, precipitacions poc destacables, s'han arribat a recollir dècimes de litre, algunes més importants a la ciutat de Barcelona fins a 2 litres per metre quadrat, o també punts de la Noguera, Valdomar, fins a 3 litres per metre quadrat, però a l'espera, durant les properes hores, durant aquest vespre i nit, que arribin tota aquesta precipitació que ara mateix es troba a l'oest de Catalunya i que porta precipitació més destacable. De fet, aquests ruixats, aquests xafes, aquestes gotellades que localment podran descarregar de manera intensa d'aquest caràcter moderat o puntualment fort, on podran acumular-se en tan sols mitja hora més de 20 litres per metre quadrat. No és destacable també que pugui caure alguna calamarsada, alguna pedregada a punts de l'oest del país. L'altra notícia del dia ha sigut les temperatures màximes degut a tota aquesta massa de núvols. Avui han quedat molt més baixes, fins a 2 o puntualment 7 graus més baixes que no pas ahir dissabte, i alguns registres, per exemple, el més alt, fins a 33 graus a Vinebre, però, per exemple, cap a l'interior, a la zona del Bages, 29 a Artés, també punts de Gurb, en aquest cas fins a 28 a Osona, graus de màxima. Cap al litoral s'han mantingut també força baixes, 27 a Barcelona, també al Montmell, fins a 29, per tant, aquest ambient força més fresc que no pas les jornades anteriors. De cara a demà al matí no acabarà de fer net. De fet, començarem la jornada de cel tapat, sobretot a punts de l'interior. També tindrem precipitacions de caràcter moderat a zones de punts de l'oest del país. Aquestes ruixats, aquestes precipitacions que podran caure a qualsevol punt del país, potser menys probables cap al nord-est de Catalunya, i unes temperatures mínimes que es mantindran força semblants. Serà durant la tarda quan aquestes precipitacions quedaran més restringides cap a l'interior, zones del Pirineu, Prepirineu, també cap a zones del prelitoral, mentre cap al litoral s'obriran més clarianes, més estones de sol, i atenció, perquè cap a l'interior aquí les precipitacions durant la tarda podran ser de caràcter moderat o puntualment fort, temperatures màximes que es mantindran semblants o una miqueta més baixes. És per això demà que encara mantenim aquest avís activat des del Servei Meteorològic de Catalunya, durant la matinada i durant bona part de la tarda també a aquestes comarques pintades de color groc, el Pirineu i Prepirineu més occidental, on podran caure en tan sols mitja hora aquests 20 litres per metre quadrat. I els propers dies, de cara al mitjà termini, no acaba de fer net. De fet, dimarts, dimecres, també dijous, esperem precipitacions, xàfecs durant la tarda, això sí, però amb la tendència clara que els propers dies la tendència de les temperatures sigui a la baixa. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.